per veure. Gravarem la web Guari Tradicional. Un cas. Espera, així li enviarem un cas. Vestuari tradicional, cat, les coses que hi ha aquí. Aquí una toma de riera plena de penya amb les parades. Una casa per allà o un pis o no sé què. Jo tenia un pis per aquí dalt al carrer Joan Maragall. Ja han costat la volta. Ple de gent. L'Arnau i la Sandra una altra vegada. Un què? Un tros de fuet. Si vols, què? Que et comprar? No, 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 fa un tros. Fuets, no. Agafa'l, demana-li. Mira, les sacallones que en comprarem alguna. El piuet no li podrem enviar, solament les podràs veure així. Impressionants. Carai, que estàs molt prima, eh? Sí, això és el de sentir música, però grava en lloc de fer fotos. Carai. És per enviar-li un que no podrà jalar i ho podrà veure, que no viu aquí. Sempre, sempre va bé. Sí, sí. Au, vinga. Pastissos. No, jo no puc agafar controls després. Mira quins pastissos. Ai, quins pastissos. Són com caques de l'Arale. Són caques de l'Arale. Mira. Merenga de cirera, impressionants. A la pujada. Jo no vull, si aturem-nos.